format un exèrcit de cors connectats. Cada article, cada cançó ens ha omplert d'inspiració. De concerts a lletres compartides, mil històries han estat viscudes. 12, la música a les feres ha avançat, 12 anys mantenint la flama encesa. Amb cada nota una nova proesa, seguim endavant amb força i valor. El ritme ens porta a un futur millor. El camí no sempre ha estat pla, però la música ens ha fet lluitar. 12 anys no són res, només l'inici, amb la mateixa força, el mateix vici. El futur sona fort.